Bona nit a totes i a tots. En primer lloc explicaré, la moció és per a declarar bé d'interès cultural i material les normes de Castelló. En primer lloc explicaré molt breument què són les normes de Castelló. Les normes de Castelló són un recull de 8 pàgines que es van signar en el 1932 en la ciutat de Castelló, d'ací el nom, que són les bases per a la unificació ortogràfica del valencià. Aquestes normes es van signar per part d'un grup d'intel·lectuals i d'algunes associacions, com ara l'Orrat Penat o concretament, una que m'ha fet gràcia perquè no ho sabia, que és el Centre Valencianista de Bocairent. Això dona una idea de l'abast un poc de les sensibilitats de les persones que van signar aquestes normes. Per què presentem la moció? Doncs bé, perquè recentment la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport ha publicat una resolució, concretament el 3 de desembre del 2015, per a posar en marxa l'expedient de declaració de bé d'interès cultural i material a favor d'aquestes normes. A més, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies ha convidat els ajuntaments valencians perquè se sumen a esta declaració, que es basa, d'altra banda, en nombroses publicacions de caràcter legislatiu que van en aquest sentit, com ara l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, la Llei de Patrimoni Cultural Valencià i, d'altra banda, institucions com l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que, d'acord amb l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, és la institució que té per funció determinar i elaborar, en el seu cas, la normativa lingüística del valencià. Com deia abans, les normes de Castelló van ser d'alguna manera el document que va contribuir a unificar, a donar caràcter de llei i a impulsar estudis posteriors de caire filològic, és a dir, estudis seriosos lingüístics que van contribuir a desenvolupar la normativització del valencià i, per tant, la seva inclusió com a disciplina científica en el cas de les facultats de filologia. I per aquesta raó és perquè hem presentat aquesta moció. L'esperit que mou les entitats i les personalitats que recolzen aquesta moció és bastir un acord amb l'objectiu d'establir unes bases per a la unificació ortogràfica del valencià. Aquest és l'esperit del qual se partia i el que proposem concretament en aquesta moció és manifestar l'adhesió del ple de l'Ajuntament de Burjassot a la resolució de la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport conduent a la declaració de bé d'interès cultural i material a favor de les normes de Castelló i traslladar l'acord a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport mitjançant la Direcció General de Cultura i Patrimoni i a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, així com al teixit associatiu de Burjassot. Val a dir que, per exemple, també la Real Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles de València ha donat suport a aquesta moció, així com nombrosos ajuntaments al llarg de la geografia valenciana. I aquesta seria l'explicació de la moció. Començaré a aclarir en este primer torn qüestions que ha dit la portaveu del Partit Popular. Moltíssimes qüestions. En primer lloc, he dit que les normes del 32 van ser un inici del procés normativitzador. Això per una banda. Per una altra banda, el tema de la politització, jo no havia parlat de politització de res. De fet, el que sí que he esmentat és que nombrosos ajuntaments al llarg del País Valencià han votat a favor de la declaració de les normes de Castelló com a bé d'interès cultural i material. He de dir que fins i tot en el 2010 l'Ajuntament de Castelló, del qual era alcalde el senyor Alberto Fabra Part, expresident de la Generalitat Valenciana del Partit Popular, va ser el primer que va impulsar la declaració de les normes de Castelló com a bé d'interès cultural. Vull dir, em costa trobar una moció més transversal que aquesta.
Concretament, en un parell de... almenys que jo sàpia ara mateix de manera fefaent, en 2 ajuntaments s'ha declarat per unanimitat, s'ha votat en favor d'esta moció per unanimitat, en Pedreguer i en Almassora. Unanimitat vol dir que tots els partits han votat a favor, vull dir, de política res. D'altra banda, hem parlat del segle d'or, de posar una data per a començar a normativitzar la llengua, fins i tot, ja que hem parlat de coses que hem estudiat tots, segur que a algú li sona Antonio de Nebrija, que va ser el primer senyor que va fer el primer diccionari del castellà, això també té una data, va ser en el segle XIII. Vull dir, les normes, les llengües existeixen, arriba un moment que se'n fa una norma, com en tot, com en tot. Les pràctiques legals existien i arriba un moment que els senyors romans es posaven a fer normes i ara ens basem en el dret romà, simplement. Les normes evolucionen també i en el cas de les llengües fins i tot les normes lingüístiques evolucionen. Fins i tot, ja que en castellà és com defenseu la llengua valenciana, l'idioma valencià o el valencià, vos diré que en castellà també evolucionen les normes i en el 92 concretament es van suprimir tota una sèrie de guionets que abans existien en castellà. Des del 92 es poden accentuar, és obligatori accentuar les paraules en mayúscula en castellà. Des de fa 2 anys, paraules com solo no porten accent diacrític. Vull dir, les llengües, les normatives de les llengües evolucionen. I qui està darrere d'aquestes evolucions? Doncs els filòlegs. Sembla que la tasca dels filòlegs és opinable. No és opinable si l'aigua bull a 100 graus, però sí que és opinable quin nom té una llengua i quines normes s'han d'aplicar a una llengua. Jo soc filòloga, vull dir, no estic opinant, estic parlant de coses que sé perquè he estudiat. Pel que fa a més qüestions, l'avui i l'aquest, del qual ha parlat la portaveu del Partit Popular, precisament és que avui he rellegit les normes de Castelló. Precisament la paraula aquest només apareix en l'apartat que signa lo ratpenat, perquè la resta del document utilitza la paraula este, que d'altra banda és la que jo utilitze habitualment. No perquè pense que la paraula aquest està malament, perquè a Castelló, que és on se signaren les normes, precisament diuen aquest i avui, precisament a Castelló, perquè això té la dialectologia, que en cada lloc les llengües es parlen de maneres diferents. Després està l'estàndard. Un estàndard és la forma més general, que s'oblida de les particularitats de cada poble. Jo tinc un company que és de Bocairent i que a la Daxa li diu panís, i ens entenem a pesar de tot. I exemples d'estos n'hi ha moltíssims. En fi, no vull estendre'm, sí aclarir que en la web d'Escola Valenciana no posa Països Catalans ni País Català ni res paregut. Ah, és que tu has dit País Català i això no ho posa. I bé, si això aprofita com a aclariment, podem seguir aclarint estos temes tant de temps com faci falta, però crec que no caldria. Gràcies. A veure, en primer lloc, per a que la portaveu del Partit Popular estiga tranquil·la, la meva titulació és exactament, i puc aportar proves documentals, podria demanar una foto ara de casa, llicenciada en Filologia Hispànica, secció Filologia Valenciana. Este és el nom de la meva titulació, que, per a que et quedes tranquil·la també, és equivalent al títol de Filologia Catalana. O sigui que ja ha aparegut la paraula català, ja podem estar tots tranquils. A veure, jo, si no era una pregunta lo de polititzar, doncs no ho he contestat. De tota manera, la politització del tema lingüístic és que no fa falta que expliqui d'on ve sempre. És que quan hi ha problemes és el fantasma del catalanisme i aleshores no em vaig estendre més. Perquè a més és que això és una qüestió dels 70 i pico, abans això no existia. D'altra banda, utilitze l'expressió País Valencià perquè l'Estatut d'Autonomia del País Valencià em reconeix el dret de fer-ho. De la mateixa manera que vosaltres utilitzeu Comunitat Valenciana, doncs jo em sent legitimada de fer servir l'altra denominació que per a mi té més valor. I com que és la que preferisc, doncs és la que utilitze.
Per què volem elevar a Vic les normes de Castelló i no les normes del Puig? Bé, aquesta és una moció per a elevar a Vic les normes de Castelló. Si penseu que les del Puig se poden elevar, presenteu una moció i la votarem i ja està. D'altra banda, sí que tinc algun argument per a personalment no subscriure les del Puig, i és un argument de tipus filològic. Vull dir, les normes de Castelló estan recolzades per la comunitat científica i les del Puig no. I com que en alguna cosa ens haurem de basar, doncs jo personalment preferís basar-me en la ciència. Però bé, com dic, és opinable. Si és que pensem que és opinable, per exemple, el dels 100 graus, el punt d'ebullició de l'aigua. En aquest sentit, és opinable igual. Després, què més volia dir-vos? Sí, la consellera de Cultura, que és Fanny, no sé si ha rebut alguna petició per a comprar quixots. Jo sí que sé que, com a vicepresidenta de l'Institut Municipal de Cultura i Joventut, sí que se m'ha notificat que havíeu demanat que es comprara un quixot i el compraran quan tinguin l'oportunitat, perquè recordeu que ara mateixa no està a l'abast en les llibreries. S'ha hagut de buscar a la persona perquè no havíeu proporcionat contacte. Aleshores, en el moment que sigui això possible, se comprarà l'exemplar. I, en fi, no sé, com que no vull polititzar més aquest tema, crec que ja hi ha suficient, que no fa falta que diga res més.